sentit parlar del misteri de la Santíssima Trinitat. Els grans diuen que Déu és a la vegada Pare, Fill i Esperit Sant. I, de veritat, que intento entendre-ho. I no és fàcil. Sempre em diuen que per això és un misteri. I és veritat, és un misteri. No tractis d'entendre-ho amb el cap, sinó de sentir-ho amb el cor. La Trinitat és un regal, és Déu que se'ns regala ell mateix, que se'ns dona, i que és com una gran abraçada, com una família més unida que cap altra. Déu ens estima tant que és el Pare Mare que ens dona la vida i tot el que som. Ha volgut estar amb nosaltres, compartir la nostra vida, en Jesús de Natzaret, i ens acompanya i ens dona el seu impuls, la seva força, per l'esperit. Quin regal més esplèndid! Fixa't, cada vegada que fas el senyal de la creu, no te n'adones, però estàs fent present aquest regal que és Déu. Doncs és veritat, de vegades faig el senyal de la creu i de vegades veig que ho fan altres persones, com els futbolistes després de marcar un gol o les persones que van a intentar alguna cosa important. És una manera de fer present Déu. Gràcies, Déu, per ser regal, un regal que no es gasta, que no s'espatlla, que dura per sempre. Escolta ara les paraules de Jesús ressuscitat. Jesús té una missió en el cel i en la terra. Va donar aquesta missió llavors als deixebles i es la dona avui a cadascun de nosaltres. En aquell temps, els 11 deixebles van marxar a Galilea, que era una altra regió diferent. Allí se'ls va aparèixer Jesús. S'acosta i es va posar a parlar amb ells. Els va dir: «M'ha estat donant tot el poder en el cel i en la terra, i amb aquest poder jo us faig un encàrrec a vosaltres. Aneu i feu deixebles tots els pobles, batejant-los en el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. I ensenyeu-los tot el que jo us he ensenyat a vosaltres. I encara que no em vegueu, jo estaré sempre amb vosaltres, acompanyant-vos i cuidant-vos tots els dies fins a la fi del món». Quan vagis per la gran ciutat, voltat de silencis crits, escolta bé, em pots trobar, jo sóc amb tu. Vivint el teu temps de basarda, cercat de voreres llums, fes en tu lloc, fes-me present, jo seré aquí. Jo seré el teu sempre fidel, sempre proper dels més humils. Fes-te com ells si em vols trobar, seré amb tu. Jo seré el Déu en la ciutat, dissimulat entre els carrers. Cerca'm on visquis i seré amb tu, seré amb tu. Els ulls ben oberts a la vida, que cerca voreres cors, relenta el pas, sent la remor, jo sóc amb tu. Atén a la tasca del dia, perdut en rutines i erms, no ho perdis tot, no et perdis tu, jo seré aquí. Imagina't que has de fer un regal a algú que estimes, alguna cosa que no s'espatlli, que duri sempre, que no es gasti ni es consumeixi. Com seria aquest regal? Pensa-ho. M'encanta pensar que jo també puc ser un regal per als altres, un regal que sorprèn a qui el rep. Demana-li a Déu el desig de ser un regal.
de regalar-te tu mateix als altres. Repetim junts cada frase. Déu, Pare, Fill i Esperit. Fes que siguem un regal per als altres. Que transmetem el teu amor. Que siguem missatgers d'esperança. Que construïm justícia. Que siguem solidaris. Que sapiguem acompanyar com tu ens acompanyes. Gràcies per permetre'ns ser regal. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era en un principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.